consciència de l'estat del teu cos en aquests moments, de com el sents. Apoyant les mans a terra, estires les cames, repiquem una miqueta les cames, li donem mobilitat que durant tanta estona han estat quietes. Inspirant, girem les cames a un cantó, exhalant les girem cap a l'altre. Fem cercles ara, primer cap a un cantó, inspiro i faig un cercle, exhalo, faig un cercle, sempre amb la respiració acompanyant el moviment. Inspiro, estiro, exhalo, estiro des dels talons. Inspiro, vaig al centre, exhalo a l'exterior. Torno a repicar, traient tensions a les cames. Recullo la cama dreta, poso el taló, el turmell en contacte amb la cama esquerra i començo fent una miqueta de massatge als dits. Imagina't per un moment que tens els dits dels peus plens d'anells i et vols treure cada anelleta de cada dit que tens posat, estirant així els dits. Fes un massatge també a la planta del peu i fem cercles també, dibuixem cercles sempre acompanyades de la respiració. Tanquem la mà esquerra i piquem una miqueta a la planta del peu i amb les dues mans activem la circulació. Li fem un suau massatge i li agraïm per un moment el treball que fan per mantenir-nos drets. Canvio la cama, faig aquell massatge als dits dels peus. D'un amunt. Mentrestant continuo amb la meva esquena dreta. Si veus que en algun moment s'arrodoneix, inspira i estira. Inspiro, faig un cercle, exhalo, faig un altre cercle. Amb la mà tancada, repico una miqueta a la planta del peu, activo així la circulació i amb les dues mans també. I de nou, suau massatge i agraïment, aquesta vegada al peu esquerre. Molt bé. Amb les cames creuades en postura de Sukhasana, estirem la cama dreta inspirant, exhalant cap enrere. Inspiro, de nou endavant, relaxo la cama i ajusto una miqueta, donant espai al fèmur. Inspiro, exhalo, inspiro, exhalo. I ho fem una última vegada, inspirem, exhalem, inspirem, exhalem i canviem l'encreuament de les cames, recol·loquem sempre bé la pelvis i la columna vertebral, inspirant amunt, exhalant cap enrere, inspirant amunt, exhalant, picant una mica, inspirant amunt fins on t'arribis. Inspirant amunt, exhalant. Molt bé. Última vegada, inspiro,
exhalo, inspiro, exhalo, sentint, observant, adonant-nos de les percepcions i dels canvis que experimentes en el cos. Tornem a situar la cama dreta, planta del peu en contacte a terra, agafa't el genoll, estira la columna vertebral a l'inspirar i de nou agafant, inspirem i ens hi quedem aquí. Contacte amb la respiració, relaxa espatlles, relaxa mandíbula, faccions. Exhalant, posant de nou el peu a terra. Planta del peu esquerre, ara en contacte a terra. Inspira, estirant la cama i exhala, anant una miqueta enrere, relaxant espatlles i mantenint contacte amb la respiració. Caminem amb les plantes dels peus una miqueta cap enrere, ens quedem aquí en equilibri, contacte amb la respiració i en el moment que has d'inspirar, intenta obrir les cames, relaxa espatlles, contacte sempre amb la respiració, exhalant, tancant i afluixant. Afluixant entre un estirament i l'altre, sempre afluixant, deixant anar. De nou, consciència del cos, de les percepcions. Inspira, estirant el braç esquerre i amb l'exhalació doblegant el braç dret, vas deixant caure cap a la dreta, el cap gira cap a l'esquerra i respira. Exhalant, baixant el braç. Inspirant, pugem ara a la mà dreta, amb l'exhalació, doblegant el braç esquerre, ens deixem caure, girem el cap, sentir la respiració en aquest costat, el costat dret. Exhalant, baixant el braç, sentint. Ajusta la postura. Cames creuades, glutis que traiem cap enfora. Posem les mans en contacte a terra, dits a les mans que miren cap al davant. Omòplats que s'ajunten, estirem bé tota la columna vertebral i si no tens problemes a les cervicals, tira el cap enrere recollint la barbeta. Amb l'exhalació, tornant una altra vegada al davant. Aquestes postures estan dibuixades només. Pots quedar-te amb elles durant diverses respiracions. De nou, cames creuades, glutis que se'n van cap enrere. Creua els dits a les mans a darrere l'esquena. Dits a les mans creuats, omòplats que s'ajunten, braços estirats tot el que podem, creix i estira la columna vertebral, inspira,
Amb els pulmons plens vas baixant, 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 puja els braços de darrere. Quan hi arribes al teu límit, exhala i et quedes aquí. Relaxa tot el que puguis i procura mantenir braços actius. Inspirant de nou, retornant. Sentint. Mà dreta que posem enrere nostra, inspirant, creixem i estirem i girem des de la columna, des de la base de la columna vertebral, anem girant cap a la dreta tot el que podem. I ens mantenim aquí. Exhalant, gires el cap cap al centre, poquet a poquet al tòrax. Canviem l'encreuament de les cames, glutis cap enrere. Inspirant, estires la columna vertebral. Mà esquerra que posem a la zona lumbar, mà dreta sobre la cama esquerra. Amb els pulmons plens anem girant, girant, girant tot el que podem cap a l'esquerra. Quan arribes al teu límit, exhala. Relaxa, mandíbula, flexions, columna vertebral ben estirada, omòplats que suaument volen estar junts al darrere nostre. Amb l'exhalació tornem cap al centre, molt suaument, molt a poc, tornant una altra vegada. De genolls, cames separades més o menys a l'amplada dels nostres malucs, mans que estan a la mateixa amplada que les cames, dits a les mans ben oberts, que quedin ben estirats per prevenir l'artrosi, dits als peus cap dins i amb la inspiració amunt. Estira bé tota l'esquena, estira bé les cames també. Consciència de la respiració aquí. Relaxa el cap. Relaxa mandíbula. Contacte amb la respiració. Inspirant, ens posem de puntetes, estirant encara una miqueta més i amb l'exhalació, genolls a terra. Ens assentem sobre els talons. Obrim una miqueta les cames per donar espai al ventre. Front al terra, mans que se'n van a dors de les mans cap enrere, relaxa aquí espatlles. Sentint, observant. Vèrtebra, vèrtebra, ara ens anem aixecant. Ens quedem assentats un momentet sobre els talons i poquet a poquet, de nou, ens instal·lem amb la postura de Sukhasana. Sentint, observant, silenci, interioritat.